hombres necesarios, orgullosos, relucientes. La vida les va domando como nacieron los dientes. Algunos locos de atar, algunos mero dementes. Esto no es paranormal, es que no se enteran de lo que pasa. Esto es la fauna, chaval, aunque te puedes quedar en casa. En l'assemblea celebrada el passat 29 de febrer, atorgar un dels 3 Premis Llibertat d'Expressió d'enguany a Gandia Televisió i els seus treballadors. Gandia Televisió va néixer en 1998 com a hereva d'altres projectes audiovisuals amb esperit comarcal. En total sumen 25 anys d'emissions en valencià, cantera de molts i reconeguts professionals. L'estiu passat, Gandia Televisió va ser tancada d'un dia per a l'altre pel nou govern de la ciutat basant-se en 2 excuses. La primera excusa, que l'Ajuntament havia d'estalviar a causa de la crisi. La televisió pública era massa cara, es deia. Però, mesos després, aquest mateix govern local no va dubtar en concedir 3,5 milions d'euros, vora 600 milions de les antigues pessetes, a 2 televisions privades de la ciutat sense concurs ni comunicació pública prèvia. La segona excusa per al tancament de Gandia Televisió es basava en la seva il·legalitat, aquells que no s'havia constituït el Consorci Comarcal per a la gestió de l'ens, tal com anava la nova llei de l'ESTET. Respecte a aquesta segona excusa, la Unió de Periodistes considera que és lamentable que els grups polítics dels 3 municipis més grans de la comarca hagin sigut incapaços d'arribar a un acord de mínims per a mantenir un servei públic com aquest. Amb el tancament de Gandia Televisió no desapareix només un mitjà de comunicació, també desapareixen més de 2 dècades d'història audiovisual, que eren patrimoni de tots els ciutadans. El seu tancament no afecta només a la pluralitat informativa i als drets dels ciutadans, sinó a més a la conservació i promoció de la nostra llengua. La Unió de Periodistes sempre ha defensat els mitjans de comunicació públics perquè haurien de ser la garantia de pluralitat i qualitat informativa front als interessos econòmics, polítics o d'altre caire de les empreses de comunicació privades. I diguem que haurien de ser els garants de la pluralitat i qualitat informativa perquè sembla que encara no hem aconseguit que ho siguin. Com Gandia Televisió, altres molts mitjans públics d'àmbit local, autonòmic com Canal 9 o estatal com Televisió Espanyola, han patit sempre i pateixen encara el setge dels partits polítics. El Premi Llibertat d'Expressió 2012 és per a Gandia Televisió i els seus treballadors, a tots els que durant anys l'han feta possible. I és també per a tots els ciutadans de la Safor que s'han quedat òrfens d'un mitjà històric, públic i en valencià. I davant les preocupants notícies que cada dia ens arriben, la Unió de Periodistes també vol oferir per extensió aquest premi a tots els mitjans de comunicació públics que estan a hores d'ara en perill d'extinció. Arreplega el premi Àlex Ruiz, membre de la plataforma Gandia Televisió, sí. Amics i amigues, companyes i companys, bon dia. Em permetran que en primer lloc trasllade el nostre agraïment a tots els amics i amigues de Gandia i la Safor que avui han vollgut i pogut acompanyar-nos en aquest acte. També a aquelles persones que dia rere dia ens mostren el seu suport. I en especial als companys del setmanari Gente de la Safor, que malgrat que està caient-los al damunt, tan sols per mantenir la coherència de la seva línia editorial, també hi són ací amb nosaltres, gràcies de tot cor. És tot un orgull per a nosaltres que la Unió de Periodistes Valencians ens hagi fet mereixedors del reconeixement més important dintre de la nostra professió i essència de la mateixa, com ho és la llibertat d'expressió.
A més, és tot un orgull compartir aquesta edició dels guardons Premis Llibertat d'Expressió amb l'alumnat de l'IES Lluís Vives, de València, gràcies al qual hem descobert que sí podia florir la primavera valenciana. I com no, tot un orgull compartir aquest premi també amb el company Javier Espinosa, un de tants exemples que ens reafirma que aquesta professió, ben entesa, és alguna cosa més, fins al punt de posar en risc la pròpia vida i fins i tot arribar a la perdre. Es vam comunicar la concessió d'aquest guardó quan més ho necessitàvem, però mai un premi havia estat tan amarg. En aquests moments, els equips EMG haurien d'estar al carrer, la redacció bullint, els muntadors en les seues cabines, el plató a punt per rebre els convidats. Malauradament, no és així. Gandia Televisió és ja història. Demà farà 10 mesos que un alcalde que va prometre ser-ho de tots va ordenar tallar el senyal i ens va acomiadar amb un «esta vesprada no cal que tornem». Un tancament que es va intentar justificar mitjançant arguments econòmics i legalistes, els quals han resultat ser tota una trama política i mercantilista perquè dues empreses privades de comunicació se n'hagin repartit la graella, l'equipament i 1 milió d'euros més del pressupost de la televisió pública de Gandia. Els treballadors i les treballadores de Gandia Televisió hem estat els perjudicats directes d'aquesta decisió política, però és la ciutadania de Gandia i la Safor a qui han abocat a un panorama comunicatiu endogàmic. És amb la ciutadania de la Safor amb qui en primer lloc volem compartir i dediquem aquest guardó. Però no podem ni volem oblidar dedicar aquest premi als companys de Radio Televisió Valenciana, de la Televisió Municipal de València, de Telecullera, de Teleelx, de Telecarlet, i a tots i cadascun dels companys i companyes que estan en el punt de mira per la dolenta gestió política dels mitjans públics. Una classe política, i aprofitant que tenim alguns representants de la classe política, a la que volem fer arribar aquesta reflexió. Els treballadors i les treballadores, encara que siga dels mitjans públics, no som instruments al seu servei, sinó que som professionals al servei de la ciutadania, però sobretot som persones. Per acabar, volem fer palès que un lloc de treball no fa a un periodista. No poden haver professionals de la informació si ens autocensurem. Encoratgem els companys i companyes a defensar la llibertat d'expressió com a part consubstancial de la dignitat laboral. Y como deia días enrere en Grafio Escolar, desde que existe Internet solo pierden su voz aquellos que se resignan a estar callados. Companys, no es resignem. Gràcies a totes i tots.